Aquest primer semestre de l'any s'han visat més de 370.000 metres quadrats de superfície, un 17% més que l'any anterior. La majoria correspon a obra nova, un 40% més que l'any passat. Les rehabilitacions també han augmentat aquest primer trimestre, amb un augment del 32%. Aquesta de la rehabilitació és molt important, creiem, perquè darrerament sempre parlàvem d'una tendència de la rehabilitació amb un creixement molt sostingut o molt mínim, i en canvi veiem aquest repunt d'aquest aproximadament 32% respecte a la mateixa, al mateix període de l'any anterior. Aquestes dades de la rehabilitació són encara sense veure l'afectació dels fons Next Generation. Per tant, haurem d'estar molt atents de com es comporta aquesta rehabilitació el segon semestre d'aquest any i sobretot durant tot el 2023. Pel que fa al nombre d'habitatges que s'han visat aquests primers 6 mesos de l'any, l'estudi conclou que han estat concretament 987. Comparativament, això suposa un 11,27% més que l'any passat, però un 43% més que el primer semestre del 2019. Per tant, ens trobem amb dades prepandèmiques. No? Per tant, veieu aquest augment considerable del número d'habitatges, que en aquí incloem els habitatges unifamiliars, però també aquells grans blocs que concretament aquest primer semestre doncs, hi han hagut 5 blocs de dimensions considerables a la zona de Girona i, el seu entorn immediat. Totes les dades presentades en l'estudi mostren un gradual creixement en tots els àmbits. Si mirem les dades del global de Catalunya, es poden veure com en termes d'edificació s'ha arribat als mateixos nivells que abans de la pandèmia.